Totes les persones que han intervingut abans, que abans han fet que ho fes jo ús de la paraula, que el perfil dels catalans i catalanes que vivien fora del país havia anat canviant profundament al llarg del darrer segle, i així és cert. Aquelles persones que han estat en alguns dels casals catalans no virtuals, d'aquests que tenen espai físic, com el que abans deia en Miquel Calçada, el casal de Catalunya de Buenos Aires, el carrer Chacabuco 863, doncs és un espai d'unes dimensions enormes, és lògic. A principis del segle XX, a Buenos Aires, hi havia temporada estable de teatre en llengua catalana. Per tant, perquè hi hagués temporada estable, volia dir que el pes de residents catalans de llengua, per tant, de gent de Catalunya, del País Valencià, de les Balears, allà era realment un nombre molt notable, i això ho explica. Abans parlava també en Miquel Calçada d'aquell net o aquell besnet de catalans escotellà que parlava català. Hi ha molts casos d'aquests. Potser el més conegut és el cas Pallarols, el cas del joier Pallarols, que és el que és català de 7a generació, i és el joier que fa, cada vegada que hi ha president de la República